Quique Fuentes és el candidat del grup polític En Comú Podem, després que anunciessin la candidatura conjunta dels dos partits. Amb aquest ja en són 9 els candidats que es presenten a les eleccions municipals del 26 de maig. Podem Cardedeu i Catalunya en Comú presenten candidatura conjunta per les properes eleccions municipals. Quique Fuentes de Podem i Núria Romero de Catalunya en Comú seran respectivament primer i segon de la llista després d'un procés de primàries. Bueno, hicimos dos primàries porque esto es una coalición de dos partidos, de Podem Catalunya i de Catalunya en Comú. Hemos hecho las primàries de Podem, donde yo fui elegido, y las primàries de Catalunya en Comú, donde Núria fue elegida, y luego simplemente los hemos sentados, hemos visto... Hemos visto un poco cómo hacer la lista y he sido elegido yo a ser como el alcaldable de Comú Podem Cardedeu. La decisió de presentar-se ha vingut perquè creuen que el seu perfil polític no està representat per cap partit al municipi, on volen canviar i millorar les condicions de la vida de les persones del poble. A veure, nosaltres ens presentem perquè tenim una motxilla. Hem passat molts anys a l'Ajuntament de Cardedeu. Fa 4 anys no ens vam presentar i això va provocar, doncs, evidentment, un canvi en les estructures municipals, doncs, que clar, els resultats d'Esquerra i de les CUP, doncs, potser són part deguts a que nosaltres no hi érem. El grup porta treballant des del novembre en el programa, on vol destacar el seu caràcter municipalista, d'esquerres, feminista, ecologista i republicà. Pues estamos acabando de cerrar la lista y estamos acabando de cerrar el programa también, donde invito a la gente que se acerque a nuestras carpas y que participe a través también de internet, que tenemos una puede contactar con nosotros a través de las páginas de Facebook, tanto de los dos partidos, y estamos acabando de cerrar las propuestas, pero tenemos bastante, bastante, bastante adelantado ya. Amb aquestes són 9 les candidatures que han confirmat la seva intenció de presentar-se a les properes eleccions municipals del 26 de maig. Diumenge es donava per inaugurada la Setmana Santa amb el Diumenge de Rams, una festivitat que recorda l'entrada de Jesucrist a Jerusalem amb els seus deixebles durant la Pasqua jueva. Segons la Bíblia, la gent de Jerusalem va alçar palmes i branques de llorer i d'olivera per donar-li la benvinguda. Ahir la plaça de l'Església de Cardedeu s'omplia per beneir palmes, palmons, branques de llorer i d'olivera. Cardedeuencs i cardedeuenques omplien la plaça de l'Església per donar la benvinguda a la Setmana Santa. Van ahir les seves palmes i palmons i després la missa de 1:15. I és que es celebra el començament de la Setmana Santa amb el Diumenge de Pasqua, també conegut com a Diumenge de Rams. Aquesta data marca totes les festivitats de Setmana Santa i és que varia segons el calendari lunar. La festivitat commemora l'arribada de Jesús a Jerusalem i recrea la benvinguda que li va donar el poble amb les branques de llorer i d'olivera. Però com tota festivitat ha evolucionat al llarg dels anys i cada cop es poden veure palmes i palmons de tot tipus, des de les peces senzilles fetes d'una fulla sencera de palmera fins a palmes amb les fulles trenades en filigranes. La plaça, però, també s'omplia de nouvinguts, que celebraven el Diumenge de Rams a altres localitats i que aquest any la celebren a Cardedeu. Bueno, fa un any i 3 mesos, més o menys, que estic vivint aquí a Cardedeu i ja tenia aquest costum, a més tinc l'acostum d'anar sempre al mercat de Rams a Vic, compro una coseta i vaig a beneir, així de senzill. La tradició mana que la padrina sigui qui compri la palma o el palmo als fillols i aquests la portin a beneir per penjar-la al balcó durant un any per donar protecció i bona sort. Amb l'arribada de la Setmana Santa arriben també les mones, un pastís tradicional d'aquestes dates que amb els anys ha anat canviant el seu format. Nosaltres ens hem apropat a l'obrador Xòcola per veure com es fan aquestes mones i, el més important, qui hi ha al darrere. Diumenge i dilluns de Pasqua és tradició menjar la mona, un postre dolç que amb el pas dels anys ha anat evolucionant i ha passat de ser un pastís amb un ou i unes plomes a veritables obres d'art. L'obrador Xòcola de Cardedeu és un d'aquests establiments que va més enllà a l'hora de fer els seus dissenys de mones, sobretot perquè són personalitzades. Però el més important és el valor social que tenen els seus productes, i és que Xòcola treballa amb diferents entitats de Rodalies que vetllen per la gent amb capacitats diferents, com el Viver de Belllloc o Afadis Baix Montseny, i a poc a poc s'han afegit noves incorporacions. I ara últimament s'ha incorporat un centre especial de treball de Barcelona que es diu Ordinatura, que ells fan un sèsam caramelitzat, i estem fent un treball conjunt, venen aquí a treballar i fent unes xocolatines amb el seu sèsam. A part dels coneixements que porten aquests tallers de xocolata, que en són molts, també es poden trobar veritables històries d'amistat gràcies a uns bombons o a uns ous de Pasqua. És el cas de l'Elisabet i la Conxa.
Estem molt contentes que es vam conèixer aquí a Cardedeu i que som molt amigues i que ens estimem molt. Entre aquests alumnes tan aplicats també trobem en Rafael, que ja fa temps que visita l'obrador i sap fer una mica de tot. Pues he hecho huevos, he hecho poner, ¿cómo se llama? Colorants. Y pintar un poco los huevos para que queden bonitos y eso. Y también he hecho, ¿qué he hecho? Ponerle pipas al chocolate también y ¿qué más? Espera, ¿qué más? No me acuerdo. La furgoneta. Ah, la furgoneta también la he hecho un montón de cosas. Des que va obrir l'obrador, els clients van augmentant i cada vegada són més les persones que s'apropen a l'establiment a comprar la seva mona, sabent que aquesta és molt especial. "100% indecent" és el primer disc del grup Ratpenat, un grup de punk en català que ha fet la presentació d'aquest àlbum a l'edifici modernista de la Fàbrica Sant Jordi. L'acte va tenir lloc dissabte a la tarda. Disculpeu, perquè sembla que hem tingut uns petits problemes tècnics. Seguim amb la següent notícia i al final d'aquest informatiu podrem tornar a veure la de Ratpenats. Un nou cap de setmana de vermuts literaris al Tarambana de Cardedeu, aquest cop amb l'escriptora Care Santos, autora de Tot el bé i tot el mal. Una sala del petit Tarambana gairebé plena per escoltar com va començar la història de la reina, protagonista de la novel·la. La reina és una dona contemporània de 2019 que viatja per feina a Bucarest i s'assabenta que el seu únic fill s'ha intentat suïcidar. Quan ella intenta tornar a casa, una tempesta provoca que passi 24 hores a un aeroport on es plantejarà coses que fins ara no li havien fet patir. Així és Tot el bé i tot el mal, novel·la de Care Santos, que presentava el Tarambana de Cardedeu dins dels vermuts literaris. La vulnerabilitat és el leitmotiv de la novel·la, que amaga un conjunt d'emocions, intrigues i un ritme trepidant per fer una mica d'homenatge al thriller. Tot el bé i tot el mal no és una novel·la autobiògrafica, però com a tota novel·la sempre hi ha una mica dels autors entre línies. Aquí hi ha molt, la protagonista té la meva edat, és una dona amb la que m'assemblo en algunes coses, no amb totes, jo no m'enduc la mana a Bucarest, per exemple, però en algun moment sí que havia tingut una vida tan desordenada com la seva. Ella té un fill, jo en tinc tres, l'adolescència que a ella li queda tan a prop, a mi també em queda molt a prop, és a dir que tenim moltes coses en comú i també algunes diferències, òbviament. Tot i ser una de les autores més llegides del territori, és la primera vegada que la Care venia un dels vermuts literaris dinamitzats per la periodista Clara Martínez amb la col·laboració de la llibreria El Compàs de Cardedeu. Trobo que en el cas d'aquesta que presentem avui de Tot el bé i tot el mal és una història de, sobretot de què passa, no, quan tens tota la vida organitzada i penses que ho tens tot i de cop passa una cosa i tot el puzzle i tot el trencaclosques vital cau, no? I és una mica doncs, el plantejament que fa ella en aquesta novel·la i m'ha interessat molt. El llibre s'estrenava l'octubre de l'any passat i a hores d'ara la Care ja treballa en un projecte paral·lel a Tot el bé i tot el mal. Aquesta novel·la tindrà una no sé si dir-ne segona part, però és una novel·la que se'n deriva i que completa la història i que aquesta vegada sí que tindrà una mirada al passat. I ara és la que tinc entre mans, sortirà aproximadament cap al gener-febrer i es dirà "Seguiré les teves passes" i tornarem a trobar la reina i tornarem a trobar la seva família. A mi m'agrada molt una frase que una vegada va dir Patricia Highsmith, que és una autora que admiro molt i que escrivia molt. Una vegada li van dir, vostè quan triga entre novel·la i novel·la a pensar la següent? I va dir 15 segons. Doncs això és el que m'agrada dir a mi, 15 segons. La cardedeuenca Alba Dalmau serà la propera convidada als vermuts literaris del mes de maig amb la seva novel·la El camí dels esbarzers.
Dissabte, la Biblioteca Mar de Vilalba es va omplir de contes i il·lustracions ben originals. Després del taller d'escriptura per infants que la mateixa biblioteca organitzava divendres, un total de 14 il·lustradors van dedicar el matí a posar imatges de les creacions literàries. La jornada va servir també per donar per inaugurat l'espectacular mural que la il·lustradora Cinta Vidal ha pintat a la façana de la biblioteca. Una nova edició de l'Il·lustra m'ha concentrat al voltant de la Biblioteca Mar de Vilalba de Cardedeu més d'una desena d'il·lustradors de la zona. Una jornada ben especial i un clàssic de les prèvies de Sant Jordi, on tothom que vulgui pot portar una poesia o conte original per tal que un dels artistes faci un dibuix inspirat en l'obra. Per tal de facilitar la creació literària, la Biblioteca Mar de Vilalba també ha organitzat tallers infantils d'escriptura. Un repte artístic, tant per escriptors com per il·lustradors. Bé, ha estat molt xulo perquè ha sigut un repte, perquè m'ha vingut amb un conte tot de morts. Un conte on havien mort les mestres, era una excursió a Sant Hilari, i es trobaven uns nens, les mestres mortes, quan tornaven a avisar els nens estaven tots morts, i al final morien hasta ells, i ha estat un bon repte dibuixar els morts per allà. És impressionant, perquè veus la cara, a més, a mi m'encanta que em vagin guiant, no? Que em vagin dient com són la canalla que volen que dibuixi, què és el que els fa il·lusió, que havia imaginat que dibuixaríem. És impressionant veure'ls i la cara i que et van dient gràcies, gràcies. És molt bonic. La jornada també ha servit per inaugurar el nou mural de la façana de la biblioteca, una obra original de l'il·lustradora Cinta Vidal, caracteritzada per crear dissenys que fugen de la gravetat. L'èxit del mural ha estat tan gran que la mateixa biblioteca ha posat a l'abast del públic una llibreta per recollir agraïments dels ciutadans cap a la il·lustradora. De Veneçuela a Barcelona i de Barcelona a Cardedeu. La narradora i actriu Isabela Méndez ha fet parada a Cardedeu per fer una sessió de contes eròtics en una nova edició del divendres de contes al Pla de la Calma. Penúltima sessió de contes al Pla de la Calma i la temàtica no podia ser una altra que l'eròtica. La narradora i actriu veneçolana Isabela Méndez ha visitat el nostre poble per explicar contes sobre sexe i humor, dos temes que per a ella van lligats de la mà. El cant i la poesia també han estat presents en aquests contes picants que la narradora ha explicat en la seva llengua, encara que també ha parlat en català, una llengua que per a ella no va ser un amor a primera vista, sinó un amor treballat. Avui farem històries eròtiques, històries picantes. I, claro, avui no faré coses en català, les faré totalment tropicals i caribenyes. Això vol dir amb molta passió i molta intensitat. Voy a hacer historias picantes, corazón. Voy a hacer, por ejemplo, una versión de La princesa y el guisante, donde la princesa descubre que el guisante tiene unos poderes y unas facultades muy interesantes. Aplaudiments i riures. Méndez ha explicat moltes històries amb el seu accent veneçolà, interpretant a diferents personatges. I, de pas, ha deixat un missatge per a alguns espectadors en concret. Que m'agrada molt, molt fer comèdia i que tinc moltes ganes de fer televisió en català. L'escriptora cardedeuenca Núria Noguera va presentar dissabte al Tarambana el seu llibre Aquí dins, un recull de 21 contes per adults amb una temàtica en comú, els somnis. La sala del petit Tarambana va quedar completament plena. Aquí dins és el títol del nou llibre de l'escriptora cardedeuenca Núria Noguera Colomer, un recull de 21 contes per adults que parlen de somnis, de dubtes o de política. Aquest és el segon llibre de l'autora i arriba 3 anys després de la seva primera obra anomenada Tu i jo, que va sorgir de la necessitat que tenia Noguera per resoldre una situació personal complicada. Des d'aleshores, escriure s'ha convertit per ella en una necessitat. A mi l'escriptura, quan vaig fer el primer llibre, em va ajudar per tirar endavant amb una situació complicada que jo tenia a casa, per gestionar justament tot el que em passava aquí dins, no? Tot aquest embalum de malsons i de mals pensaments i de cabòries que jo em feia, no? I em va ajudar molt en el seu moment i es va convertir en una necessitat, però no una necessitat de fer teràpia, no? Una necessitat de dir el que veig, el que visc, que em sembla que es pot dir, no? De reivindicar també molts aspectes i això, no? Una mica de viure, no? De parlar del que sento i del que m'emociona. I és una necessitat que tinc.
Aquests 21 contes, tot i que no tenen res a veure els uns amb els altres, sí que estan relacionats entre ells, pel començament i pel final, ja sigui amb una mateixa paraula o frase que l'autora ha volgut destacar. L'acte de presentació d'aquí dins s'ha fet a l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana, a la sala del Petit Tarambana, que ha quedat plena de gom a gom. La presentació l'ha fet la formadora en escriptura creativa, Ingrid Van Gerven. Dos alumnes del taller d'escriptura del Casal de la Gent Gran van presentar el seu llibre en el Casal dels Avis. Per poder dur a terme aquesta fita, van rebre l'ajuda de la professora del taller, Rosa Maria Pasqual, que juntament amb els dos alumnes també va presentar el seu conte. El poemari de José Linares, Prenda Mía, la biografia novel·lada de Trini Viñas, Volkswagen Escarabajo, i el conte de Rosa Maria Pasqual, En Jordi va pel món. Aquests són els tres llibres que han estat presentats en una nova sessió del taller d'escriptura del Casal. En José i la Trini són alumnes del taller. Han rebut l'ajuda de la Rosa Maria, escriptora i professora del taller. Prenda Mía és un poemari de José Linares, dedicat a la seva dona que va morir fa uns anys. És un recull de versos en els quals l'autor mostra els seus sentiments cap a l'absència de la seva dona. Es diu Prenda Mía. Això de dir Prenda Mía a la millor no vol dir res, però això és una frase que jo le deia a la meva dona i la meva dona em deia a mi. Perquè jo quan tenia que llamar a mi mujer, era tanto el cariño que yo a mi mujer le tenía que cuando la tenía que llamar, por su nombre no lo hacía, le llamaba Prenda Mía. Volkswagen Escarabajo és una biografia de la pròpia escriptora, Trini Viñas, que explica la seva història d'amor a través d'un viatge amb el seu marit, amb un Volkswagen Escarabajo als anys 60. És un llibre d'amor, digamos, d'amor en los años 60. I és un viatge de novios. Y bueno, la experiencia de ese camino y de ese convencimiento, de ese amor puro y ese amor de ilusión, de ese amor que se siente. En Jordi va pel món és un conte dirigit per a la festivitat de Sant Jordi. El protagonista de la història es diu Jordi, i no ha de matar el drac, sinó que l'ha de mansar. El llibre està ambientat en el lloc de Banyoles, un dels llocs mítics de Catalunya. Un conte on el protagonista és un Jordi més actual, però que es passeja per les comarques de Catalunya. És un llibre una miqueta de contes, però també una miqueta pedagògic, perquè va passant per les capitals de les comarques i va solucionant-hi coses. Però tot això passa en un país de fantasia molt nostre, que és el llac de Banyoles. Els tres llibres han estat presentats al Casal de la Gent Gran i quan falten pocs dies per la festivitat en la qual ens regalem llibres a Catalunya, Sant Jordi. Recuperem ara sí la notícia de la que us parlàvem abans i dèiem que 100% Indecent és el primer disc del grup Ratpenat, un grup de punk en català que ha fet la presentació d'aquest àlbum a l'edifici modernista de la fàbrica Sant Jordi. L'acte va tenir lloc dissabte a la tarda. El grup català de punk rock Ratpenat ha presentat el seu primer disc a la fàbrica Sant Jordi. 100% Indecent és el nom d'aquest àlbum que després d'un any de feina surt a la llum en format disc i també vinil. El treball inclou cançons pròpies i versions d'altres grups. Hi ha 10 cançons, hi ha 6 pròpies i 4 adaptacions indecents, que bueno, ens prenem unes llicències d'agafar 4 cançons que ens venia moltes, o sigui, tenim moltes ganes de versionar-les i que digui la gent si les destrossem o no. A nosaltres ens ho hem passat molt bé. Pots trobar des de Sex Pistols, de Holidays in the Sun, pots trobar Mother de Danzig, pots trobar dels Undertones, pots trobar una de Box Uncles, també. I són aquestes 4, de fet, que són la lletra completament canviada i adaptada al nostre rotllo i a nivell sonor, també. I després, en directe, el que fem és un tema, una adaptació indecent i sense donar temps i sense vaselina perquè la gent reaccioni, un tema nostre enxufat. Després d'un any de concerts arreu del territori català, Ratpenat ha fet parada a Cardedeu amb la seva indecència en un format diferent. Aquest cop en un espai més reduït i proper al públic, que és qui decideix el preu de l'entrada amb la taquilla inversa. El grup continua la seva gira a Badalona el 4 de maig a l'Estraperlo i properament també actuaran a diverses festes majors. Amb motiu del 50è aniversari del Club Handbol Cardedeu, exjugadores del club es van juntar per tornar a la pista. En aquest cas, en un mini-torneig, juntament amb els equips màster femení del Club Handbol Canovelles i el Balonmano La Roca. Una jornada d'emocions i de tornar a sentir els nervis dins la pista.
Algunes fa més de 10 anys que van deixar de practicar en vol, d'altres encara juguen algun equip de veteranes. Amb motiu del 50è aniversari del Club en Vol Cardedeu, exjugadores han volgut reunir-se i fer un torneig per celebrar aquests 50 anys d'en vol a Cardedeu. La majoria formaven part de l'equip sènior femení, que es va dissoldre ara fa 10 anys. Tot i així, el club va recuperar aquest equip de màxima categoria a nivell femení del club. Hem aconseguit que vinguin 20 exjugadores de... Pues, sí, i jo crec que entre totes hem jugat en un moment o en un altre. A part, també venen l'equip de la Roca i Canovelles, que també són exjugadores, i hem estat tota la vida també doncs, jugant contra elles. Vull dir que hi ha rivalitat màxima, encara que tinguem una edat. La competitivitat encara no la perdem. I bueno, esperem que no ens fem mal. No. Hem dit que ho farem rotllo petxangueo. Anirem tranquil·letes. Per aquest torneig han comptat amb el Club en Vol Canovelles i el Balonmano La Roca, eternes rivals per les noies del Cardedeu, que han volgut reviure els nervis dels partits que disputaven ara fa més de 10 anys. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb l'últim capítol del programa dels companys de BOTV Territori Contemporani. Aquest darrer tracta sobre l'art públic a Catalunya. Nosaltres tornarem dijous, però de la setmana vinent, amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que passeu una molt bona Setmana Santa. Bona nit.